Novena jornada del campionat de Lliga del Grup A d'Autonòmica per al bàsquet Pobla. Al pavelló d'esports se citaren dos equips amb una rivalitat màxima. Visitava la Pobla el bàsquet Gíria, rival històric dels poblans. I a banda de la rivalitat màxima, partit de molta necessitat. Els dos equips arribaven al partit classificats a la zona baixa de la Lliga, igualats amb 3 victòries i 5 derrotes. El bàsquet Pobla arribava 12 de la classificació, antepenúltim, i el Gíria 11. Com es costuma a este tipus de partits, els dos equips isqueren a la pista a tantejar-se i els primers minuts foren de molta igualtat. Els partits són de 40 minuts i no és la millor idea cremar totes les opcions al principi. Ja al segon quart, la cosa va canviar, el partit es va obrir i el bàsquet Pobla va disparar la seva projecció de punts, se'n va anar fins als 42. I si a un bon atac li sumes una bona defensa, et dona com a resultat que els de Gavi Fuster pogueren arribar al descans amb una diferència de més 11 dalt, 42 a 31. Al tercer quart es va reforçar encara més la intensitat en defensa i es continuava veient cistella amb molta facilitat. El tercer quart va ser un dels millors de la temporada i quan es juga bé, el marcador es torna molt a favor. A poc menys de 4 minuts per a la fi del quart, els de la Pobla anaven 20 dalt. Una renta que ben gestionada hauria de ser prou per a guanyar. Amb 66-39 s'arribava als últims 10 minuts del partit, 27 punts. Una diferència que va relaxar els de Gavi Fuster i l'últim quart va ser de pur tràmit. Un tràmit que permetia sumar la quarta victòria de la temporada. Bàsquet Pobla 77, Gíria 57. Hem jugat molt centrats, molt intens tot el partit. El rival era dur, encara que no era massa bo, però hem aconseguit estar al nivell d'intensitat que ells fiquen cada partit i hem aconseguit guanyar. Jo crec que hem jugat bé. La veritat, hem tingut, no sé, n'hi ha moments que hem jugat millor, altres que pitjor, però bueno, en general la veritat és que està molt bé. És un equip que bueno, està allà al costat, vull dir que no, doncs, hi ha competència, entre nosaltres no sé d'on molt bé, però bueno, en general la veritat és que està molt bé. Des del primer moment hem dut la iniciativa en el marcador, hem sabut gestionar l'avantatge en el marcador, ampliar-la, hem arribat a 10 dalt al descans, un bon tercer quart ens ha fet distanciar-nos de manera clara. I bueno, al final l'últim quart s'hem deixat dur un poquet, també comprensible, el partit ja estava un poquet decantat i al final la victòria sempre anava a caure al nostre costat. Una victòria especial, per ser davant del màxim rival i que permetia que el derbi comarcal es quedara a casa. I també molt necessària, ja que els dos equips arribaven al duel iguals a tot en la classificació. Sí, és una victòria especial perquè a més coneixes a tots els companys contra els que jugues, perquè al final són companys, t'ho passes bé i per supost, guanyar contra Gíria, a més molts de nosaltres hem tingut alguna experiència en Gíria, o bé des de xicotets o bé des de majors, entonces és un poquet, tenia un poquet de motivació extra. I al final, entre tots, titulars i suplents, hem pogut treure el partit. És el que estàvem parlant l'altre dia en l'entrenament. No tenim el millor equip en l'equip de la Lliga, però bueno, tenim equip, jo crec que per competir, per estar en la Lliga i per passar-s'ho bé, que és el que importa. Jo que sé, avui és que no, avui era un partit important per guanyar, ho hem guanyat, o sigui que estem contents i ja podem passar el cap de setmana bé. Sí, guanyar el derbi sempre dona forces i ganes per continuar i fer una bona temporada, encara que no comença molt bé, i els resultats esperem que acompanyen, però va costar. Amb este partit, el bàsquet Pobla ja té 4 victòries i 5 derrotes, una victòria que dona un xicotet respir al primer equip del club. La pròxima jornada, altre partit directe contra un altre equip de la zona baixa. El bàsquet Pobla visitarà el club del Grau de Castelló.